A las 5:30 de la tarde del día 27 entraban en nuestra querida ciudad las primeras tropas del Generalísimo. La pluma no sabe ni puede transcribir ese instante. Emociones que quedan en el corazón y que son imposibles de narrar. El entusiasmo de la multitud se desbordó. Vítores, cantos, abrazos, alegría y lágrimas de gozo. Todo confundido en un griterío ensordecedor, en un delirio loco. Era todo un pueblo que rompía por fin las cadenas de la esclavitud. Així explica l'entrada de les tropes franquistes al diari de Mataró. Motocicletes, canons, tanquetes i militars, entre ells els italians de la divisió Littorio, van desfilar per la riera. Quan van arribar, encapçalats per la divisió Littorio, van entrar a l'Ajuntament, davant de l'Ajuntament es va tocar la marxa reial i diuen que el senyor Brufau va fer un discurs de benvinguda. Les alegries eren infinites, però tothom pensava que una vegada acabada la guerra s'acabarien totes les penalitats, cosa que vam comprovar que no tot era així. Els republicans, en un últim intent per evitar l'entrada de les tropes, van fer volar el pont d'Argentona, però no els va servir de res. La majoria omplien les carreteres camí de l'exili. Molta gent assegura que les tropes del Lister van passar per Mataró. És un dels molts rumors que han sorgit arrel de l'entrada de les tropes franquistes. Jo vaig tenir possibilitat de parlar amb el seu fill per telèfon i després ens vam cartejar per correu electrònic. I una de les preguntes li va ser, a veure, és veritat que el seu pare va passar per Mataró a la retirada? Doncs ens vam enviar mapes i tal, i realment ell personalment no hi va passar ni mai. La carretera nacional anava així de plena de gent que venia que anava a l'exili. Des de gent a peu, gent amb carros, gent arrossegant animals, gent amb cotxe. El 28 de gener, l'endemà de l'entrada de les tropes, Mataró va ser bombardejada per última vegada. Va venir un avió que va fer una metrallada, que devia ser republicà, esclar, i aquell camió va començar a disparar. Els italians estan fent una missa a Santana, amb els soldats que allà fent una missa. I en aquell moment va venir l'avió, un avió de la part republicana, i els va metrallar. Emília Amorós era al front, concretament a Santa Pola, a Alacant, quan Mataró va caure a mans franquistes. Formava part del batalló 86 de la 22a Brigada Mixta. Tot i que el seu comandant els va deixar marxar, Amorós va estar 2 mesos retingut a un camp de concentració a Moncòfer. La seva mare el va anar a buscar. Un d'aquests dies va ser una senyora, amb moltes senyores, i repartia pa, trossos de pa. I jo vaig dir, ostres, amb la gana que portava jo, dic, escolti, senyora, dic que també sóc de Déu. I aquella bona dona se va acostar a mi. Això qui era? La meva mare. Militars italians de la divisió Littorio es van instal·lar a l'habitació que Emília Amorós tenia a casa els seus pares. Quan Amorós va tornar a Mataró, va trobar una medalla i un uniforme de regal. Un uniforme nou, eh? Nou, però per estrenar quasi bé. I llavors també hi havia aquests dos capes mantes de camuflatge. Els pares de Joan Graupera eren els propietaris del bar Canaletes, al capdavall de la Riera. Els anys posteriors a la fi de la guerra no van ser fàcils per ningú, i menys quan s'havia de servir al públic. Va venir un i què voldrà aprendre? Habla en castellà. Jo vaig quedar sorprès. I digo, si usted hubiera tenido la desgracia de nacer en Cataluña, también hablaría en català. Els de la postguerra van ser anys molt difícils, faltaven aliments bàsics, no hi havia feina i la moneda va perdre valor. La repressió va obligar que els dos bàndols s'entenguessin perquè la vida continués endavant. Jo anava al bosc a fer llenya per casa meva, perquè no hi havia carbó. Hi havia res d'això, llenya als boscos. Els que no s'embolicaven en política pues, vivien la vida normal. Ara el que volia aixecar el cap i deia alguna cosa, si se n'aportaven les normes, derrotada. Avui fa 70 anys de l'entrada de les tropes franquistes a Mataró. Un episodi recollit en diversos llibres d'història, però que cada un dels seus protagonistes va viure d'una manera ben diferent.